Avui sortim a conèixer la granja de Can Ventosa, a Palou. Hola, soc l'Isidre Ventosa i la meva activitat és la venda de llet crua. Tinc bestiar vaca de llet. Aquí aquest local és on entra la llet de la munyida de les vaques, de la sala de munyir. Ve la llet aquí en els tancs on es refrigera a una temperatura de 3-4 graus i a partir d'aquí és on es fa l'envasament de la llet i es distribueix. Es distribueix o es fa la venda directa a la mateixa granja.